I tornem en aquesta retransmissió dels Premis l'Espardenya d'Or del Via Fora. En aquest cas seran els dos terroristes que oferiran els premis. Welcome to Via Fora Awards. Benvinguts als Premis Via Fora. A continuació farem entrega del premi a l'objecte popular robat més agradable. And the nominators are Els nominats són Dancing Egg, L'ou com balla, The Canigos Flaming, La flama del Canigó, and the Halloween Carbassing. i la carbassa de Halloween. and the Golden Espardenya goes to... I l'espardenya d'or va per els terroristes amb el seu habitual humor posen emoció. The Dancing Egg, catch the hour. L'ou com balla. Sí. I ve a buscar-ho al mateix ou. It says thank a lot and is L'ou com happy balla to be here diu que moltes gràcies i que és molt feliç d'estar aquí and he want to be freed. i que vol ser fregit. Una declaració estranya, però no. No, very professional. Very professional, be careful. I fins aquí la retransmissió d'aquests premis Via Fora Espardenya d'Or.